Un, dos, tres. 3 segons. Aquest és el temps que té una publicació d'internet per captar la teva atenció. 3 segons són establerts en el màrqueting digital per captar l'atenció del consumidor mitjançant un vídeo, una imatge, una notícia. Els joves passem de mitjana unes 5 hores diàries al mòbil. Això vol dir que més d'un 30% del temps que estem desperts el passem davant d'aquesta pantalla, sense comptar els altres dispositius. La conseqüència? Que patim una sobrecàrrega constant d'estímuls. Estem en el segle XXI, no ens podem permetre avorrir-nos. La revolució tecnològica ha fet que les grans empreses lluitin per un sol objectiu, la nostra atenció. Les xarxes socials ens ho donen tot gratis. Però sabeu quin és el preu a pagar? Que la nostra atenció s'ha convertit en la seva divisa. I d'això s'anomena economia de l'atenció. Mitjançant un canal que forma part del nostre dia a dia, les diferents xarxes socials lluiten perquè passem més i més temps consumint-les. Nosaltres no som usuaris de xarxes socials. Nosaltres som els productes. Un clar exemple d'aquesta competitivitat és el TikTok. Quina és la vostra relació amb aquesta aplicació? Una mica així, oi? És que el format del TikTok o Instagram Reels fa trucs de màgia dignes de Houdini. Tu vas al lavabo, vas a fer les teves coses, obres el TikTok i de cop hi ha una odissea de ment en blanc en què el teu dit només fa aquest moviment. I quan despertes d'aquesta odissea, potser ja ha passat 1 hora i estàs amb els colzes marcats a les cuixes. Doncs això té 2 principals responsables. El primer de tot és el concepte del feed infinit. Aquesta interfàs que baixis les vegades que baixis, sempre et trobaràs amb contingut. Mai s'acaba. I si t'entra la sensació d'avorriment, senzillament pots actualitzar. I el segon responsable d'això és l'algoritme. Aquest cervell digital que et coneix millor que qualsevol altre membre de la teva família. Aquest cervell estudia quin comportament tens amb el vídeo, amb quins mires més, quins interactues, quin envies al teu amic, quin cliques m'agrada, per ensenyar-te continguts similars. Però no només això, també és capaç de crear-te noves necessitats. Jo, per exemple, un dia estava al TikTok tan tranquil i de cop em va sortir un vídeo d'un home pescant anguiles. No sé si heu vist mai la situació, és surrealista, eh? Es fiquen en el fang, apreten el puny al terra perquè les anguiles surtin per un altre costat. Un espectacle. Jo vaig flipar. Vaig entrar al perfil i vaig mirar-me 4 o 5 vídeos. Quina va ser la conseqüència? Efectivament, durant una setmana només em sortien vídeos de gent pescant anguiles. I jo, com a creador de contingut, també m'aplico la norma dels 3 segons, perquè hi ha una infinitat de vídeos, però volem que la gent es quedi a veure el nostre. I davant d'aquesta situació, segurament us preguntareu, i per què no som més feliços ara que podem escollir què, quan i com consumir que abans? És més, per què ara, amb tota la informació que tenim al nostre abast, els casos de depressió i ansietat juvenil només fan que anar en augment? Una senzilla explicació és la paradoxa de l'elecció. Quan més camins tenim, com més opcions tenim, més insatisfets estem. Quantes vegades hem obert una plataforma de subscripció i ens hem abrumat per la infinitat de coses que hi ha per veure? Ens passem més temps escollint la pel·lícula que no pas veient-la en si. Aquesta pel·li m'agradarà? Què passa si escollo aquesta i no l'altra? I aquestes preguntes que ens fem quan encenem la tele, ens les fem a la vida real, on cada vegada som més lliures d'escollir el nostre propi camí. Doncs en les generacions joves la gent canvia més sovint de feina. El cost d'oportunitat ens pesa tant que quan estem una temporada fent la mateixa feina, hi ha una veu com xiuxiueja i ens diu: "Estàs segur que això és el més adequat per tu? No series més feliç fent una altra cosa? Què passaria si..." I aquestes preguntes que et fas fan que siguis més infeliç i gaudeixis menys del que estàs fent.
També us passarà, per exemple, fent tasques de casa, que esteu endreçant l'habitació i, per exemple, esteu plegant la roba. I de cop penses, ostres, també he d'escombrar. Així que deixes la roba al llit i te'n vas a escombrar. Penses que estàs sent superproductiu perquè has començat una feina, estàs fent una altra, quan l'únic que has sigut és ser incapaç d'acabar una tasca tan senzilla perquè la teva atenció ja s'ha desviat cap a la següent. Us presento aquesta molècula d'aquí, la dopamina. Encara que molta gent l'associï com la molècula de la felicitat, aquesta és l'encarregada de la motivació i del desig, allò que ens mou. Una notificació en el mòbil, el teu amic t'ha etiquetat en una foto, un missatge de la persona que t'agrada. Tot això segrega dopamina. I al cervell li agrada, és plaent. Però el cervell és avariciós. I com més li dona, més vol. I estant en un paradigma del fast food de la dopamina degut a la sobreestimulació, fa que nosaltres estiguem enganxats al mòbil. Aquesta sobreestimulació no només fa que siguem incapaços de centrar-nos en una sola cosa, sinó al contrari, ens obliga a estar atents a tot el que passa al nostre voltant. Perquè, si no, et pot passar la síndrome de la FOMO, Fear of Missing Out, la por de perdre's alguna cosa. Bàsicament, es tracta d'una sensació d'exclusió social, però en el món digital. Que si no t'has enterat del que ha passat amb aquest famós, que si no saps què està fent l'amiga que vas conèixer en els campaments quan fèieu quart de primària, que si no has comentat l'última tendència del Twitter. Tot això genera FOMO i és un motiu més per estar enganxats al mòbil. Davant d'aquesta situació, el doctor Cameron Sepa proposa dues accions, que és el Dopamine Fasting 2.0, el dejú de dopamina. Aquesta tendència no es basa en inhibir la dopamina perquè és necessària i seria perjudicial, sinó que ell dona opcions per vèncer aquesta impulsivitat que ens dona el fet d'estar amb el mòbil tota l'estona, vèncer aquesta addicció. Mitjançant aquestes dues accions que s'han de fer de forma progressiva i constant, vencerem l'addicció al mòbil. La primera de totes és establir uns moments del dia en què no utilitzis el mòbil. Si has de fer els deures o has de fer feina, ho acabes i després ho utilitzes. O la primera hora del matí et despertes sense el mòbil. I la segona, fer activitats, hàbits saludables que també segreguin dopamina, com ara fer esport, i no siguin compatibles amb l'ús del mòbil. Mitjançant esforç i constància, veureu com és molt i molt gratificant aprendre a desconnectar. Perquè hi ha una diferència molt gran entre el món digital i el món tangible. I és que en el món tangible les coses són finites. Tenen un procés, un inici i un final. L'acció d'anar al cinema requereix que quedis amb un amic, vagis a la sala, vegis la pel·lícula i te'n tornis a casa. Si ho comparem amb veure una pel·lícula en una plataforma de subscripció, que just quan estàs acabant te n'està recomanant 5 o 6 més amb el percentatge d'afinitat dels teus gustos amb el contingut de la pel·lícula, és que el cervell et demanarà més. Estàs a un clic per veure una pel·lícula que tingui el 95% dels teus gustos. Saps que t'agradarà. Si no cliques, deixes el cervell insatisfet. Si apretes, guanyen una altra vegada les xarxes. I tot això no és un boicot cap a les xarxes socials, ni molt menys, si jo crec que són molt positives i, de veritat, molt necessàries. El que no és tan positiu és, a vegades, la relació que mantenim amb elles. Hem de deixar de banda la FOMO, el Fear of Missing Out, i hem de transformar en JOMO, Joy of Missing Out, l'alegria de perdre'ns alguna cosa. Que vivim en una vida on podríem estar fent mil coses, però nosaltres, sent els propis protagonistes de la nostra vida, n'escollim una. I ens és igual el que passi al nostre entorn. Nosaltres som protagonistes, nosaltres decidim el que fem. El món digital no té tanta importància. El que sí que és important al final del dia és que a vegades, senzillament, hem d'aprendre a desconnectar per després tornar a connectar. Moltes gràcies.